Com esteu atents aquesta tarda dimecres a algunes tempestes que encara puguin ser fortes en sectors, sobretot de l'Empordà, Gironès, Pla de l'Estany, Garrotxa, comarques de l'extrem nord-est. De fet, els pròxims dies ha de continuar la inestabilitat en aquest sector, sobretot del país. Pirineu i comarques de Girona és on aquest dijous s'hi repetiran els ruixats amb més probabilitat de cara a la tarda i també de cara a divendres, tot i que en aquest cas també àmbits com el Vallès, el Maresme o fins i tot l'àrea metropolitana de Barcelona podrien rebre algun ruixat puntualment fort de cara a divendres. A mesura que avanci el cap de setmana, cada cop la inestabilitat anirà a menys, sobretot diumenge, que ja es planteja un dia bàsicament amb predomini del sol arreu. Pel que fa a temperatures, baixaran clarament aquests pròxims dies, ara sí, a partir d'aquest dijous i també sobretot de cara a divendres i dissabte, matinades molt més fresques amb temperatures al voltant dels 15 graus o per sota en molts indrets, i en tot cas a partir de diumenge i de cara a l'inici de la setmana que ve tornarem a parlar d'una calor més clarament d'estiu. Acabem aquí, com sempre, amb un parell de fotos vostres.